Joan Castanyer Fernando. La data de naixement és 7 d'agost del 1945. On vas néixer? Aquí a Sant Cugat. Pots mirar des de que vaig néixer. Jo vaig estudiar primàries a l'Esqueta. Vaig començar a l'Esqueta i vaig acabar a l'Esqueta. M'agrada sempre fer alguna cosa. M'agrada fer coses, al millor ara tinc eines antigues, que les estic restaurant i arreglant, netejant. Per això et dic que jo alguna cosa tinc a fer, per restaurar coses així antigues. Bueno, abans vam començar, doncs, clar, amb els pares, llavors tenien terreno, havies d'anar amb el carro allà, o a llaurar o alguna cosa d'aquestes. També teníem la botiga, que llavors veníem grans, compaginàvem una cosa amb l'altra. Feia de pagès i llavors feia, doncs, de comerç. Jo veig bé, el que passa que allò per mi ha crescut una mica massa de pressa, però ja dic, jo el veig bé, perquè escolta, és una cosa que avui en dia, no sé, doncs, vau veure moltes coses, passejar per aquí Sant Cugat en molts puestos. Bueno, havia participat amb les entitats del Sant Antoni, allò dels cavalls, i llavors havia estat amb la Lira, amb el coro de la Lira. M'agraden les sèries, per exemple, els documentals que fan al migdia, que donen coses de les bèsties. M'agradava també, per exemple, com feien plats bruts, La Muerte de Niemprecio. Les de l'Oeste, aquesta és la que sigui. I les he vistes 50 vegades, però m'és igual. Llavors m'agraden molt també les del Paco Martínez Soria. Per exemple, el meu pare sempre deien, avui no tinc res a fer. No, no diguis mai no tens feina. Sempre hi ha alguna cosa a fer. Sant Medí, m'agrada anar-hi. Llavors, caminar i anar, per exemple, cap aquí a la tele, que nosaltres teníem una vinya al Camp Mercet, home, el del meu nebot, el Cavallo Petit. Més aviat m'agrada convidar. Ara hi ha la Rambla Celler. No a la muntanya, però a les afores. Un poble molt tranquil. Espinavell m'agrada molt. Espinavell és Camprodon, més amunt. És a dir, passejar m'agrada molt, veure coses. Ara, com que estic jubilat i d'això, ara agafo, avui voltem per un carrer, demà voltem per un altre carrer. M'agrada recordar l'abans de Sant Cugat, m'agrada el d'ara, però m'agrada recordar el d'abans, que has d'anar a algun puesto. Clar, aquí no pots aparcar perquè això, allà no pots passar perquè és contradicció. Té que ser-hi tot això, perquè és una de les coses que, clar, avui en dia, si no sigues peatonal, no podries passejar pel poble a veure coses. I això recordo els pares que ho deien. A les 7 del matí anem per anar a veure Déu, per anar a veure Déu. I a les 12 van perquè tot Déu els vegi, amb el seu mudat, amb el seu cotxe, que trobaven molta gent del poble. I ara, a vegades, el que et dic, sortim a passejar, allò de dir, ostres, no hi havia ningú, allò per poder parlar d'això. L'únic dia que parles amb algun del poble és quan vas a un enterro. Doncs per això et dic que és que gent del poble no trobes. D'aquí anirà amb el Pujol, que a vegades explica alguna cosa i mira, em ve ganes de riure i que no puc parar. Mira, una vegada estàvem a un fi d'any, estàvem sopant tota la colla. Estàvem allà i venia amb una persona dels que estàvem i em va començar a riure i que no podia parar. Molts em deien, però què et passa? Jo què sé? I riure i vinc a riure. Bueno, agafava, me'n marxava. Bueno, m'estava un rato a fora i llavors em tornava a entrar i ara que tornava a entrar me'n mirava aquella persona i ja hi tornàvem a ser. O alguna cosa dels meus fills que fan alguna cosa o dels nets, saps allò que t'emociona? Allò que si estem a la taula i, per exemple, fan algun anècdota als nets, allò de dir per Nadal o alguna cosa, m'emociona. La de Sant Antoni, la verbena de Sant Joan també m'agrada molt. La que no faig mai és aquesta que el dic jo de Sant Antoni. El primer que faig quan el llevo és agafar i em preparo un suc de taronja. I al vespre em preparo 3 anous, 4 avellanes i 4 ametlles crues. M'ho preparo, m'ho trenco, m'ho deixo punt a la taula. I llavors al dematí m'aixeco, vaig al lavabo i d'això, llavors agafo, m'assento, menjo el pisco l'avis aquest, llavors em bec un suc de taronja. Cada dia. Perquè abans confiava molt en els meus germans, doncs llavors havia de fer jo, per exemple, alguna gestió d'alguna cosa, el meu gestor era el meu germà. Un altre referent era el Borges, el de Cal Borges. Era família de la meva mare i llavors pues, ell doncs, sempre m'assessorava. Home, m'agrada molt jugar a ping-pong. Tinc una taula, allà a Roda, tinc una taula, i ja dic amb els nets, els juguem allà. Fer carn, per exemple, rostida, o pollastre, o vedella. Amb el peix no tinc massa mà. Com fem carn? Jo haig de fer la carn. Pues ara sí. Ara vaig aquí a la piscina, que fan aguallint a la piscina, fem gimnàsia. M'encanta. M'agrada fer les coses abans que les facin.
Allò de dir, per exemple, hauries de fer això, jo, ja m'adalanto jo, restaurar coses antigues. M'agradava pintar. I moltes vegades deia, m'agradaria fer de pintor. Cago en la mar salada. Allò que a vegades fas, cago en la mar salada. Pots trobar aquí, però ara ja no em pots trobar tant aquí com abans. No, perquè agafo, per exemple, ja portar el net al col·le. Agafo, me'n vaig fins allà als Mossos, a vegades agafo i me'n vaig cap allà al camp de futbol, amb un amic, com familiar. Mira, et vaig a dir un que li, aquest dia vaig anar allà a la caixa, allà a l'estació, i anava cap allà i m'estava esperant allà, ve el Garrell, el Josep Garrell, i dic, escolta, dic, mira, em vens bé. Dic, t'agradaria que et fessin una entrevista d'aquí al poble? Diu, oh, doncs sí. Doncs mira, va venir de casualitat.